Què tal? Hola, bona tarda. Jo em dic Abel, sóc el professor de Competic 3 i avui us ensenyaré de què va el meu blog. El meu blog es diu Grans Blogs. I va de què? Dels blogs de tots els meus alumnes de Competic 3. Ells ara mateix estan fent els seus propis blogs i cada entrada de les meves explica en què consisteix el blog de cada un dels meus alumnes. Ara mateix estan treballant, com podeu veure. I en el meu blog, que es diu Grans Blogs, gransblogs.blogspot.com.es, cadascuna de les meves entrades inclou una explicació del blog de cada alumne amb un vídeo petit de 2-3 minuts on va explicant en què consisteix el seu blog. I també tenim a mà dreta una barra amb els enllaços als blogs d'aquests alumnes. De manera que podem anar veient els blogs d'aquesta persona si cliquem. Molt bé, doncs bàsicament això és tot i espero que us agradi molt. Gràcies.